El ball de bot dels grups Música Nostra i a Beniara van encetar la nit del foc del Parc de la Mà de Palma i després va arribar el torn a la lectura del pregó ple d'ironia a càrrec de l'artista Miquel Àngel Yonoboy. Un dimoni sense foc és com una casa sense obres, com un cementeri sense corrupció, com un congrés sense sostre, com un polític sense sastre o com un camp sense golf. Però el moment àlgid de la nit es va viure amb aquest espectacular correfoc a càrrec de la companyia Miotragus, quilos i quilos de material pirotècnic que van omplir l'espai d'espurnes, llum i color. No se ve muy bien, pero está la gente colgada de arriba de lo que son las cuerdas y es impresionante con el humo y la música. Ho he trobat massa bé perquè fa més, hi ha més interacció amb el que és el públic, te posa ja, te va donant amb el testimoni. Milers de persones no s'han volgut perdre aquest espectacle al Parc de la Mà de Palma. Una trentena de dimonis han posat el foc aquesta nit de Sant Joan. Alguns ballaven, altres s'ho miraven amb por i els que més es quedaven embadalits. Era el poder del foc, la festa i la llum, i tot en una nit, la més bruixa, curta i màgica de l'any.